Doncs jo em dic Irene Solà Caralps i vaig estudiar el grau d'Educació Social, vaig fer també un màster d'Investigació Educativa i per seguir estudiant i reforçar tots els meus estudis vaig escollir aquest màster de Direcció i Gestió en Serveis Socials. Bueno, com a criteri personal, que hi ha professors molt bons. Cada cap de setmana més o menys fem una assignatura diferent i és molt xulo perquè és això, com t'obre portes dins de l'àmbit social, doncs et diu, tu també pots fer economia o tu també pots fer màrqueting o... i engloba i junta coses que està molt bé. Jo els recomanaria aquest màster i en general seguir-se formant. Jo crec que en l'àmbit social és superimportant perquè t'impulsa a seguir creixent tant professionalment com personalment. Jo sóc social, i tu?